No us passa a vosaltres que hi ha associacions, organitzacions, esdeveniments, fins i tot persones que van lligades de manera inexorable a la vostra història vital? A mi això em passa amb Acció Cultural. Un dia em vaig apropar a les companyes d'Acció Cultural en Alacant i vaig dir, vull participar d'aquesta moguda. Des d'aleshores, de ser companyes a ser pràcticament la meva família. Des que tinc gust de raó, jo recordo Acció Cultural al meu costat. O estar jo al costat d'Acció Cultural, perquè al final és això, no? És un anar teixint sinergies i fer colla, que és del que es tracta. Cada vegada més persones joves, gràcies a la música i la cultura, s'estan apropant al valencià i al valencianisme, i jo crec que una bona aposta seria entrar en Acció Cultural i participar com a joves d'Acció. Ens agradaria una miqueta d'aire fresc, sumar forces amb vosaltres, a la gent més jove, no? Per què no ens unim i aprendrem de vosaltres, de la vitalitat, de les noves formes que teniu de reivindicar, de fer activisme junts. I si intercanviem sinergies, experiència per joventut. Tenir clar que les nostres tradicions no quedaran en l'oblit. Nosaltres no oblidem de ser qui som, no oblidar de que som valencianes. Per tantes dècades més, amb Acció Cultural, què? Us en feu socis?